Jo soc David. Jo no, jo soc Rubén. Jo, Marc. Molt bé, de quina escola veniu? No està, no? Estàs bé? I de Sabor Jolomir, d'Almassora. I la competició ha estat molt bonica Sí? i amb molta emoció fins al final. Molt bé. I Tornareu l'any que ve, no? no podem perquè som de quart, però intentaré Bueno. entrar a la competició de l'any que ve. Ah, doncs bueno, podreu participar a les competicions superiors, que n'hi ha. Molt bé.